Shasha Wifi y ya aquí en el punto TIC, que es el edificio de Servicios Sociales, en el casal de la Gent Gran, que es en Can Cortés, la masía de Can Cortés, y al pabelló también, y en el mateix lloc del ayuntamiento, en la casa consistorial. Acá en el punto TIC, la Gent Gran no lo usa tanto, pero en el pabelló, por ejemplo, yo conozco que los paras pues arriban allí con sus portátiles para algo, los nois están jugando o fent esports y ellos pues aprofitan para enviar correos, revisar la seva bústia, tomar fotos y enviarlas por internet. Pots anar al parc i et pots connectar a la wifi, vull dir, i es connecta rapidíssimament, vull dir que inclús no li has del primer dia li dones la ordre, però després ja com que ja la té, ja la ho troba i fantàstic. Inclús l'altre dia vaig anar allà, aquí al de Soc, algú del desempleo, amb l'ordinador, i també es va connectar molt bé. El punt TIC naix d'una iniciativa de la ONG Palau Solidari i l'Ajuntament de Palau Solidari i Plegamans. És un punt nou, de nova creació. Hem iniciat els cursos en febrer i bueno, estem molt contents perquè hem tingut molta acollida en el poble, la gent està molt contenta, les inscripcions estan plenes, hi ha gent en espera, estic molt contents. 90 usuaris han passat pel punt TIC de Palau Solità i Plegamans durant els tres primers mesos des del passat mes de febrer. A més del servei de connexió wifi, s'ofereixen propostes formatives com ara cursos d'alfabetització. Fa un parell de mesos que vaig començar a fer un curs d'iniciació a l'informàtica i jo a casa feia coses però sense saber massa, no? I necessitava doncs perfeccionar-ho i començar bé. I llavors doncs em van oferir aquest curset amb un professor que era suís, que era voluntari, i la veritat és que m'ha sigut molt més útil del que jo creia, perquè era un curs molt curt, de 20 hores o 15 o 20 hores, i al final doncs vaig aprendre bastantes coses. Doncs ara voldria anar fent cursets que puguin perfeccionar més, perquè des de llavors això no s'acaba mai, no? I bueno, tot el que això vull dir és molt complicat i que hem d'aprendre molt i costa una miqueta, però bueno, que anirem aprenent i que clar, per la feina també em fa falta. Uh-huh. Dels emails també ho sé fer, però bueno, encara per escriure tot això tinc que aprendre encara molt més. Jo vengo con mi portàtil, lo instalo aquí, y Paloma pues me instala algunos programas, algunas cosas, y yo le hago preguntas y me paso el rato estupendo. Bueno, en principio me gusta mucho la informática, este tema me interesa muchísimo, sé muy poquito, y en mi casa quiero pasar películas desde el ordenador, películas de baile, a la pantalla de televisión, y así poder practicar yo mis bailes allí en casa, para luego más tarde en el baile, que voy mucho a bailar, pues. Y este es el tema. Aquest punt TIC de nova generació també s'ha convertit en lloc de trobada per a diverses entitats del poble i s'incentiva encara més el teixit associatiu de Palau Solità i Plegamans. És molt important donar-lo i sobretot fer un projecte partint de les necessitats del poble. Conèixer quin és el públic objectiu, el que pensa. Jo he parlat abans amb les entitats m'han dit el que volien. Aprendre per després ensenyar. Això és el que també fa la Montserrat, qui a estones és alumna, blocaire, però també promou el bloc de l'Associació de Dones a la que pertany. Perquè em vaig fer sòcia de les Dones per les Dones i em vaig oferir per ensenyar-los una mica de la informàtica que jo sabia. I quan vaig arribar al punt TIC vaig conèixer la Paloma, que a més de jo ensenyar a les persones que no en sabien gens, doncs ella me'n va ensenyar molt a mi. Vale? Llavors ara estic fent amb un voluntari que es diu Joan, que m'està ensenyant a fer un blog, i bueno,
m'ho estic passant molt bé. A més, l'avantatge del punt TIC és que les meves alumnes, com que hi ha dificultat amb el Linkat i amb l'Open Office i tot això, doncs tenen una mica de dificultat i veuen que l'ordinador de casa és molt diferent, doncs que han fet? Les que tenen un portàtil l'han portat. I és molt, va molt bé perquè et connectes a la xarxa allà amb el wifi i clar, va molt bé. Jo quan faig els dimecres a fer el blog, doncs també porto el meu ordinador i es connecta doncs, rapidíssimament, vull dir, no hi ha cap problema a casa. Amb fils o sense fils, però cada vegada més connectats. Això és el que aconsegueix també la gent gran amb eines com ara el blog que actualitza periòdicament aquest veí voluntari. Ara faig un blog per una gent gran que els porto. Un blog, no és una web, no? Perquè puguin posar la seva informació, les seves activitats, excursions que fan perquè la gent gran no tingui que vindre a peu i des de casa es pugui apuntar o trucar o informar-se i fer tot. Cada setmana vinc una vegada o dos a veure quines excursions o activitats noves tenen a la setmana o al mes i ells em donen la informació i jo la passo al blog. A vegades em passen l'arxiu o em passen el fulletó i hi ha altres passo jo. Jo només poso la informació que ells volen. Jo els ajudo.